Com sempre hem dit, l'òpera és l'art total i això significa un gran esforç organitzatiu i logístic. Hi ha molta gent al darrere que hi treballa. Com comença tot plegat? Bé, la primera idea la té el director artístic, o la directora artística en aquest cas, que és la Mirna Lacambra. Els criteris que tinc per agafar l'òpera són pensar quant temps fa que no hem fet no sé quina òpera, la que sigui, no? Doncs tornem-la a fer perquè serà agradable amb uns altres cantants, amb un altre decorat, amb un altre vestuari, etc. I ens espavilem perquè quedi com nosaltres volem cada títol, no? I sobretot ja ho saps que donem moltes oportunitats a tots els cantants i sobretot als cantants nostres. Des de l'inici de la meva idea era ajudar a tota la gent del nostre país. Quan ja tenim clar quin és el títol que es vol programar i el pressupost que es pot disposar, primer de tot s'ha d'escollir un director d'escena. El director d'escena serà el que triarà la versió escènica teatral que veurem d'aquella òpera. Tosca, com la majoria de Puccinis, en el fons, els fets que passen són tots molt realistes, poden passar avui mateix, però les escenes estan envoltades d'una atmosfera molt romàntica. I això produeix que els cantants a vegades volen ser molt més viscerals i han de pausar perquè si no, no canten. El procés creatiu per fer una òpera, la primera cosa que fas és parlar amb l'escenògraf per posar-te d'acord en quina temporalitat tindrà. Aquesta, per exemple, hem decidit fer-la en el temps que toca i més o menys, per dir alguna cosa, clàssica. És una versió clàssica. Això és un espectacle que se'n va de gira i hem de tenir en compte on va destinada la producció, com són els espais, s'ha d'adaptar i que tenim un temps limitat de muntatge. Sí, nosaltres normalment aquí al taller tenim 4 o 5 setmanes de construcció. L'escenògraf ens passa la idea i els planos, però llavors nosaltres els adaptem tècnicament com és més pràctic a l'hora de muntar-los i com és més pràctic a l'hora de carregar-los, transportar-los, maniobrar-los. Ho mecanitzem, que es diu tot, perquè després ho hem de muntar en 10 hores. Sortim d'un teatre que s'acaba la funció, normalment ara amb el Covid és diferent, però abans s'acaba la funció a les 12 de la nit, desmuntes, reculls, carregues, i l'endemà a les 9 del matí estàs en una altra ciutat. Fem la funció, desmuntem i tornem, i així anem fent. Són 2 setmanes molt intenses, molt intenses. Bueno, el vestuari també el penses quan decideixes a quina època el situes. Primero el director nos indica todo lo que quiere hacer para la ópera y luego el figurinista es el que tiene que sacar el modelo de ropa que van a llevar en esa ópera. Y nosotros a través del dibujo, del figurín, tenemos que sacar los patrones y las piezas y los colores y todo lo que necesite. I posar la roba als camerinos, agafar la roba bruta, netejar-la, tot un seguiment de manteniment, perquè no és només l'estrena, deixes el vestuari i te'n vas, sinó que hi ha un manteniment post-estrena, que és cuidar la roba, que es mantingui neta, que estigui a punt, que si es trenca alguna cosa es cusi, i llavors quan acaben les funcions, recollida, neteja, empaquetar i posar al lloc d'on havia sortit. I per una altra possible producció que potser es fa servir alguna peça girant-la i retocant-la una altra vegada o tenyint-la, vull dir que aquí fem màgia amb el que tenim. De tosques, per exemple, en aquest cas n'he fet un munt, no ho sé les que he arribat a fer, moltes. Però cada vegada que tinc que fer un personatge, el cantant és diferent, no?
i primer haig de conèixer la persona i veure la seva expressió, com donarà, per això després també hi ha molts ensaios perquè jo tinc que estar al pati de butaques. A vegades jo aquí faig un maquillatge i quan soc al pati de butaques miro l'escena i dic, mare de Déu, però si no es veu res, o al revés, es veu molt. Depèn, haig d'anar-ho modificant sobre les llums. Les llums són totalment molt importants, però moltíssim. La il·luminació és com pintar un quadre, buscar quina paleta cromàtica, quins tons de color fa servir, d'on ve la llum, la direcció de la llum és molt important. Jo miro assajos, miro la proposta escènica de l'escenògraf i director i aleshores faig el que se m'ocorreix veient els assajos. Pot ser que em digui el director d'escena o l'escenògraf, aquest rosa has posat aquí, aquest blau, no m'agrada. Ens podem debatre, però jo la proposta la faig jo. Un cop ja saps com la vols fer, també pots amollar-te una mica si saps quins cantants tindràs, perquè a vegades també ja saps una mica com es mouen aquests cantants, saps si es mouen més o es mouen menys o quin tipus de moviment fan. I després ja simplement és mirar escena per escena i anar pensant. Els reptes d'un muntatge operístic és veritat que tenen molts caps visibles que determinen com serà una òpera. El director d'escena decideix com és, però el director musical decideix els tempos que tenen aquesta òpera. I els cantants, si no són debutants, tenen una idea de com és. O sigui que és una lluita de forces que al final jo crec que el positiu és que de les tres surti una cosa més forta encara, no?